El diagnóstico por la imagen es uno de los elementos básicos y de creciente importancia en los sistemas sanitarios modernos. La enfermera, como elemento clave en el cuidado de la salud, ha de saber controlar todo lo relacionado con el proceso de diagnóstico por la imagen, una necesidad básica por la que el Colegio de Enfermería de Castellón ha puesto en marcha un curso de lectura e interpretación radiográfica. El taller, juntament amb altres eines, com per exemple la interpretació d'electros o la interpretació d'analítiques, és, al meu entendre, un dels pilars bàsics del dia a dia assistencial de la infermera. Una jornada en la que 20 enfermeres, després d'una de avaluació inicial de coneixements, han après a interpretar distintos tipus de radiografies. Tiene una neu de pulmó. Us heu fixat que no ho posa? imagineu jo, encara molt menys, no? És un neumotòrax i no fa falta ni preguntar-li l'edat la ni l'antecedente ni nada. Se ve que és un neumotòrax. Un dels aspectes més destacats és en el tema del diagnòstic per la imatge, que constantment tenim innovacions, noves tècniques, i aquestes tècniques les infermeres les ha de conèixer perquè els pacients demanden informació sobre aquestes tècniques i l'infermera, que és el professional de la salut més en contacte amb el pacient, ha de respondre a aquestes demandes d'informació. Tècniques que com en el cas de Nerea, le poden servir en un futur no muy lluny. Actualment en mi treball no utilizo este tipus de tècnica, no, però bueno, en un futur en el treball de verano bàsicament pot servir per para para millorar el diagnóstico o los cuidados hacia esa persona. Sí que facilitaría seguramente el trabajo porque al verlo antes muchas veces puedes ver las pruebas, los resultados de las pruebas antes que el médico y podrías tener un, un, una respuesta más rápida más que nada. Una reivindicación que Esther, como el resto del colectivo de enfermería, demanda desde hace tiempo con un único fin, ayudar a desarrollar sus funciones de una manera eficiente para ofrecer la mayor calidad asistencial al paciente.